Autofirma és una aplicació oficial que permet identificar-vos en molts portals de tràmits i signar documents PDF utilitzant el vostre certificat digital. Aquesta eina us permetrà realitzar tràmits oficials de manera telemàtica quan el portal de tràmits concret ho requereixi. Per començar, accediu a la pàgina oficial d'Autofirma. Podeu descarregar l'aplicació segons el sistema operatiu que tingueu. Un cop hagueu escollit la versió adient, descarregueu-vos el programa. A continuació, obriu el fitxer descarregat i seguiu les instruccions de l'instal·lador. Un cop Autofirma estigui instal·lada, obriu l'aplicació. Ara, cal configurar Autofirma. Per fer-ho, accediu al menú Eines i seleccioneu Preferències. A la secció General, cliqueu a Configuració de xarxa. Aquí heu de desmarcar l'opció que diu Acceptar només connexions amb llocs segurs. Un cop configurat Autofirma, per comprovar el correcte funcionament, provem a signar un document. Cliqueu a l'opció Signar i selecciona un document. Seleccioneu el vostre certificat digital i cliqueu a Signar. Finalment, deseu el document signat a la ubicació que preferiu. Així doncs, Autofirma us permetrà identificar-vos i signar en tràmits oficials a internet, però també signar documents en PDF per tràmits personals o oficials. Si teniu problemes, dubtes o consultes en tramitar electrònicament, l'Ajuntament de Castellbisbal disposa del servei d'ajuda a la tramitació electrònica i accés a tràmits, que ofereix ajuda davant de qualsevol dubte sobre el procediment a seguir o els requisits necessaris per accedir als tràmits en línia. Per fer-ne ús, cal que consulteu la pàgina www.castellbisbal.cat/ajuda-OH o també podeu trucar al 900 772 772 o bé enviar un correu a oh360@castellbisbal.cat. L'horari del servei és de dilluns a divendres de 8 a 8.